la cinquena procedència que abans m'he oblidat de producte, i és l'intercanvi que podem fer a vegades entre bancs d'aliments. Els bancs són provincials i a vegades rebem un producte amb molta quantitat d'una determinada empresa i el mateix territori no acaba, diguéssim, de donar-ne sortida, no? Llavors, amb una mena de xarxa que tenim entre bancs, el que fem és donar-nos producte que consideres que en el teu territori no acabaràs de donar sortida amb les teves entitats. Per exemple, poso un exemple molt fàcil, no? El producte de Kellogg's, de cereals Kellogg's, que a baix hi ha l'empresa de producció, a vegades en dona tanta quantitat a Reus que Reus no dona diguéssim l'abast, i aleshores el que fa és donar-nos producte a nosaltres i a altres bancs, a Barcelona o a altres bancs, i això doncs passa. O a cas de Navarra, que doncs tenen una indústria transformadora molt important i llavors reben molt producte, i en canvi a vegades potser no tenen, i en canvi doncs donen producte que tenen propi d'ells, no? Qui hi ha al darrere del Banc d'Aliments, a part de, en aquest cas, el president, que és el que avui ens està donant la cara, en Josep Maria? Molt bé, hi ha tota una junta, que hi ha la vicepresidenta, que és l'Assumpció Pinyol, després hi ha un tresorer, que és el Joaquim Nogués, un secretari, que és l'Oriol Berenguer, i després una colla de vocals, que hi ha l'Albert Jou, hi ha la Mercè Jornet, el Joan Saura, la Montse Rufat, i em sembla que no me'n deixa ningú, i després hi ha un director tècnic i tres persones, diguéssim, auxiliars, que fan feines, diguéssim, de gestió administrativa. El director és l'Enric Sempau, la Magda Vila, l'Adelaida i la Manuela Adobos, són les tres persones que també treballen en l'entitat. A part tenim un coixí important de persones que són voluntàries i que, per exemple, hi ha qui s'especialitza més en l'àmbit, perquè també tenim una vessant educativa i anem per les escoles a explicar-ho, que en aquest moment hi ha professors com poden ser el Ramon Pinyol, professors que estan, diguéssim, ja jubilats, o l'Àngel Pérez, o hi ha un grapat de persones que formen part del conjunt de voluntariat, l'Elisa Capell, etc. O sigui que teniu una xarxa repartida per tota la província i que treballeu i feu campanyes per també recuperar una mica aquest tipus d'aliments, no? Que pot aguantar una mica més i el podeu també portar al Banc d'Aliments. Exacte. Em deixava Juanjo Pemán, que també és un altre company que també està a la junta directiva, i nosaltres una de les coses que fem és intentar també no només, com se'n diu, treballar amb les entitats, sinó també conscienciar d'alguna manera, perquè els dos objectius del banc, els dos objectius de tots els bancs, és lluitar contra la pobresa i contra el malbaratament de recursos alimentaris. Hi ha una contradicció enorme en la nostra societat, que d'una banda hi ha una sobreproducció d'aliments i a vegades malbaratament i llancem els aliments, i d'altra banda hi ha uns àmbits de pobresa molt elevats, no? A Catalunya devem estar sobre el 16% de la població que viu en recursos a nivells, diguéssim, que es consideren de pobresa. Això és molta gent, no? I és un absurd enorme que hi hagi aquest malbaratament d'una banda, no? Llavors, això es treballa, diguéssim, amb aquesta feina, diguéssim, de recollir aliments i donar-los, no? Però també en l'altre àmbit de la conscienciació que es fa a través de les escoles, o xerrades, o conscienciació en entitats de l'àmbit cívic que sigui, no? Vosaltres heu dit que aquí directament no treballeu amb persones individuals que truquen a la porta del Banc d'Aliments, però sí amb entitats. Heu vist un augment d'aquestes necessitats per part de les entitats que us demanen aquest tipus de producte que habitualment vosaltres repartiu? Mira, molt bé, Mariví, perquè, a veure, nosaltres, diguéssim, la distribució que fem dels productes a través de les entitats ho fem a través del nombre de beneficiaris que se'ns acrediten, no? Llavors, aquells beneficiaris que ens acrediten sí que hem notat de l'últim any, del 2008 ara, el 2009, un increment de 2.000 unitats familiars. Nosaltres estem, a la província de Lleida, devem estar sobre el voltant de les 18.000 unitats familiars, que fem una traducció d'unes 24.000 persones a la província de Lleida. I per tant hem vist un increment a partir d'aquest nombre de beneficiaris que ens diuen, i també no només un increment de nombre, sinó també perquè com que ens venen aquí i ens expliquen i ens parlen, també hem notat o ens diuen que hi ha un perfil diferent d'usuari. Hi ha un perfil diferent d'usuari perquè s'ha incorporat un tipus de beneficiari que no havia fet ús dels serveis de beneficència i que en canvi aquest any últim sí que l'havia fet. Bàsicament
són sectors de famílies que per qüestió de l'atur s'han quedat entrampats moltes vegades en qüestions d'hipoteques, i aleshores tot el que pugui anar i vull entrar d'alguna manera i ajudar a superar aquest moment més crític i més difícil, doncs benvingut sigui, no? I això ens diuen que sí que ho noten les entitats que tenen aquesta demanda. Josep Maria, felicitats per la feina, perquè realment ajudeu a moltíssimes famílies directament des del banc i en forma de xarxa, amb taca d'oli, perquè arribeu a moltíssimes cases amb necessitat, i a continuar en aquest 2010 amb aquesta mateixa tasca. Tant de bo no hauríeu d'assistir, o sigui, això voldria dir moltes coses. Primer de tot agrair-vos a vosaltres, i agrair a Mariví la sensibilitat que hàgiu tingut de venir, perquè el fet de venir i de poder, diguéssim, comunicar una miqueta la nostra feina també significa la possibilitat de poder arribar a vegades a sectors que també són després, diguéssim, atents, diguéssim, a les nostres demandes, no? I certament tant de bo que no fessin falta existir, però tal com està organitzada la societat, doncs sempre que puguem fer aprofitar els recursos alimentaris i atendre les necessitats, diguéssim, que puguin haver-hi de les persones, allà ens tenim nosaltres. I agrair moltíssim totes les entitats beneficiàries que hi treballen, que en aquest cas són 115 en el cas de la província de Lleida, i totes les empreses que col·laboren i que hi fan aportació, sigui en producte, sigui econòmicament, per funcionar, empreses i institucions, perquè em sembla que sense elles el banc no podria funcionar. Doncs si algú ha descobert avui el Banc d'Aliments i vol ajudar, vol saber com funciona, l'únic que heu de fer és demanar informació al Banc d'Aliments aquí al Polígon dels Frares, i a partir d'aquí doncs s'obre una finestreta per ajudar els demés.